Avui quan m'he llevat he vist per la finestra que res del meu carrer havia canviat. Tot seguia igual, la gent tenia pressa, començava un dia molt normal. Ens hem d'aturar per pensar una mica què és el que puc fer per canviar aquest dia, compartir moments amb els qui estimes, fer-los especials, repartir alegria, la màgia que neix en tu, la màgia que neix en tu, la màgia que neix en tu, el món pot transformar. La màgia que neix en tu, la màgia que neix en tu, la màgia que neix en tu, el món pot transformar. Està a les nostres mans trencar amb la rutina, donar sorpreses als nostres companys, amb imaginació, buscant alternatives, la màgia sorgirà del nostre cor. Per te la mà i pols d'energia podem regalar un truc increïble i recordarem sempre d'aquests dies els petits instants que ens omplen la vida, la màgia que neix en tu, la màgia que neix en tu, la màgia que neix en tu, el món pot transformar. La màgia que neix en tu, la màgia que neix en tu, la màgia que neix en tu, el món pot transformar. Fes fora la rutina que ens està aclaparant. La mandra no ens ajuda a fer coses importants. Si vols fer una sorpresa, sigues molt original. Regala moments màgics als que estan al teu voltant. Intenta que els teus dies esdevinguin especials, fent coses que et despertin entusiasme de veritat. Escampa la il·lusió als que estan més desanimats. Si tots fem aquests passos, aquest món millorarà. La màgia que neix en tu, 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 la màgia que neix en tu.